Aquest vespre, el Teatre de Blanes ha acollit la presentació pública del documental Blanes, vides arran de mar, un documental molt especial que lliga directament amb la tradició marinera i pesquera de la ciutat on comença la Costa Brava. L'acte s'ha organitzat per l'Arxiu Municipal de Blanes i Promoció de la ciutat i s'ha encetat amb un breu parlament per introduir al públic assistent sobre el contingut del documental, que ha estat rodat aquest mateix any a la Confraria de Pescadors. Doncs sí, avui hem presentat aquest documental que ja vam presentar en petit format amb les persones implicades en el documental i avui l'hem fet públic al Teatre de Blanes perquè tothom el pogués veure sobre la pesca o com el peix des del mar apareix al plat a casa dels veïns i veïnes de Blanes. Ha sigut un èxit i a més també ho hem pogut combinar amb la segona edició del receptari que agafa la cuina popular de 15 mestresses de casa, de 15 dones de Blanes, que han pogut compartir amb nosaltres també les receptes que fan a casa seva. Aquí agafem tres coses importants, el que deies, identitat pesquera o patrimoni maritimo-pesquer, per una banda, també les dones i el llegat que porten, o que ens deixen també, i evidentment la identitat que tenim com a Blanes. No podem oblidar, i en aquest sentit jo crec que també hem fet una feina de patrimoni o una actuació sobre el patrimoni maritimo-pesquer, no podem oblidar que Blanes és mar, no s'entén sense el mar, i per tant reivindiquem també, per una banda, el patrimoni maritimo-pesquer i també la promoció de quilòmetre zero, és a dir, del peix. Deia el cofrare major, quilòmetre menys 1. Bé, el quilòmetre que el tenim a tocar i que el tenim a casa i que en podem gaudir d'ell. En el marc d'aquest projecte, l'Ajuntament de Blanes va detectar la necessitat de crear una marca que reflectís la identitat dels seus habitants. La idea de crear el celler d'identitat Blanes arran de mar promou i acompanya les iniciatives que duen a terme al municipi, recuperant així la relació amb el mar de les ciutadanes i ciutadans que viuen a Blanes. Blanes! Visca Blanes!